De blanc, el Mallorca va empatar ahir davant el Poblense de tercera divisió en el tercer partit de la pretemporada. L'equip de Vicente Moreno va notar la càrrega de feina dels darrers dies i no va poder superar el conjunt de Sa Pobla. Joan Sastre va avançar els mallorquinistes al minut 24, després d'una gran combinació amb Salva Sevilla. Ja al tram final, el Poblense va empatar amb una rematada de cap de Mateu Ferrer al minut 89. No venimos aquí a jugar un partido con miedo. Venimos a intentar competir, a que a ellos les sirva el partido y a nosotros también. Magisteri d'Òscar Troya a l'inici d'un partit que també va retre homenatge a l'àrbitre Pere Soler de Cuenca en el seu comiat. En espera d'un lateral esquerre, Vicente Moreno va donar pistes sobre l'equip que podria debutar el primer partit de Lliga contra l'Eibar. Moltes cares conegudes i Aleix Febas reclamant la quota de protagonisme dels nouvinguts. Però en la tercera prova de pretemporada els flaixos varen ser per Joan Sastre. El lateral de Porrera es va exhibir la seva exuberància física i el seu talent al minut 24 en una jugada espectacular. Definició de davanter centre en un cos de lateral. A partir de llavors, el partit va caure com el plom víctima del cansament dels futbolistes. Trobem que és una setmana amb molta tarda de feina, molts entrenaments i bueno, potser s'ha anat un poc cansant siguet de tantes sessions, tant d'entrenaments físics i bueno, sí que és veritat que crec que avui m'haurà faltat un punt tot i els altres partits sí que havien tingut. En dies de telefonades i missatges ni el descans ofereix una treva en un mercat molt agitat. Precisament molts dels fitxatges de l'estiu i dels jugadors cedits varen compareixer a la segona part, que es va convertir en un laboratori de proves. El Poblense va notar que al Mallorca li mancava precisió, frescor i adaptació i va creure en l'empat. Mateu Ferrer, a un minut del final, va premiar l'incansable treball dels poblers. Contento con el desarrollo del mismo, con el 1-0, con 2-0 en contra, me hubiese ido igual de contento porque creo que los chicos lo han hecho súper bien y bueno, yo creo que es anecdótico el 1-1, pero bueno, yo creo que es el nivel de motivación de enfrentarte a un equipo de primera división, el Mallorca y tal, y nosotros que tenemos un equipo que tiene hambre y que quiere competir, pues hoy se ha demostrado, lo que pasa que todavía es muy pronto y llevamos nada, 10 días de preparación y las sensaciones son buenas. El Mallorca ha tancat la seva particular pretemporada a l'illa amb dues victòries i un empat, però amb la sensació de tenir una idea de joc molt definida. La millor notícia abans de partir demà cap a Marbella per iniciar el tram més important de la pretemporada. I el partit d'ahir deixa la mala notícia de la lesió de Lago Júnior, que pateix una sobrecàrrega als adductors. El migcampista de la Costa d'Ivori va notar unes molèsties al final del primer temps i va decidir retirar-se per precaució a l'inici del segon temps. Lago Júnior s'afegeix així a les baixes d'Abdon, Don Prats, Aridai i Marc Pedraza.